Una mica unes últimes paraules abans que els deixem marxar, que portem molta estona aquí. Una mica en la línia que hem comentat tota l'estona, que acabo de comentar jo, el fet que jo sigui el número 1 és una pura anècdota, perquè podria ser qualsevol d'ells. És un relleu, d'aquí 4 anys en serà un altre, fa 4 anys era a Montserrat, o sigui és purament anecdòtic. L'important d'aquí és el grup de treball. Som un grup molt compacte, disposat a treballar i amb un alt compromís per canviar les coses a Sant Celoni. Una mica la segona qüestió que volia comentar és que si bé l'objectiu prioritari del CUP no és electoral, o sigui, obtenir més vots o menys vots, tenim com a màxim objectiu arribar amb la difusió del nostre missatge a tota la gent que podem. Sí que tenim, si no ens presentaríem a les eleccions, un objectiu, i és millorar els resultats de fa 4 anys. Fa 4 anys vam obtenir 2 regidors i va ser una gran sorpresa per nosaltres mateixos també, tot i que no ens va sorprendre per la bona feina que havíem fet, sinó perquè potser no ens ho esperàvem. Doncs, si cal, anirem pel 3è regidor, si cal pel 4. No ens espanta res, o sigui... Poso unes nervioses. Això sí, us necessitem, perquè necessitem molta gent que faci difusió del nostre missatge. Heu de parlar amb amics, familiars, amb gent coneguda, amb gent que treballi amb vosaltres, amb tothom que pugueu per difondre el nostre missatge. Sabem que a molta gent no arribem, doncs hi hem d'arribar, sigui com sigui. Si no és amb la gent que estem aquí a la llista, doncs que sigui amb la gent que som col·laboradors. Una mica, ja parlant en clau més política, sí que ens hem trobat en aquests 4 anys, que la Montserrat ja ha explicat tota la feina que hem fet, i és moltíssima, ens hem trobat amb moltes traves. I una de les traves és la sobrevivència. Els grans pactes que hi ha hagut de les sobrevivències d'esquenes a la CUP hi han sigut, com pot ser amb els pressupostos. Per tant, volem incidir més activament en la política de Sant Celoni, i això passa per tenir més presència a l'Ajuntament. Hem vist que amb 2 regidors tenim poca cosa a fer, doncs anem a buscar el 3è i si cal el 4. Una altra cosa, davant dels rumors, i ja no tant rumors, sembla que hi haurà altres forces polítiques que d'última hora es presentaran a les properes eleccions. Sí que volem comentar alguna cosa, volem deixar molt clar que som els únics que hem treballat al costat de la classe treballadora durant aquests 4 anys. Tant mobilitzant a la gent en contra de la reforma laboral, tant editant una guia estupenda que s'ha repartit per totes les CUPs de tot el país on diu mesures en contra de la crisi. També hem de dir que som els únics que hem defensat el territori veritablement. Hem aturat l'ARE, hem treballat fins l'últim dia per la ferreria i també hem apostat per unes polítiques d'esquerra reals, sobretot amb informació real i transparent des de l'Ajuntament. Per això, que encara que vinguin ara candidatures que s'autoanomenen d'esquerres, s'autoanomenen ecologistes o s'autoanomenen obreres, que no ens enganyin. Els que han estat treballant aquí aquests 4 anys hem sigut nosaltres. Una mica ja per acabar, el tema de mancomunar serveis. Serà un dels eixos més importants a la CUP durant aquests 4 anys. Ens sentireu a parlar i molt. Treball conjunt entre Sant Esteve de Palautordera, Santa Maria de Palautordera i Sant Celoni. Tenim la sort que tenim una CUP a cada poble i això es notarà. Treballem conjuntament. En aquesta època de crisi, on en els ajuntaments no hi ha ni un euro al calaix, és vital unir esforços per tirar endavant. Per finalitzar una mica, som la CUP de Sant Celoni, treballem molt a nivell municipal, però hem de ser conscients que estem dintre d'un conjunt de CUPs, una CUP nacional, que si no m'equivoco, a les properes eleccions presentarà gairebé un centenar de CUPs, a un centenar de pobles diferents. I això és molt important, perquè això vol dir que les coses s'estan fent molt bé. S'estan fent molt bé, cada vegada hi ha més gent que està disposada a treballar per la CUP, cada vegada hi ha més gent que està disposada a donar la cara per la CUP. I això ens reconforta els que estem treballant d'aquí i també us ha de reconfortar a vosaltres, perquè no esteu recolzant a una CUP que és un partit polític aïllat. És algo conjunt, és algo que es treballa a nivell de tots els països catalans. Res, acabar aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Demanar-vos tota l'ajut que pugueu donar serà benvingut i prometer-vos que farem molta feina, que aquests 2 propers mesos seran divertits i que treballarem molt perquè les coses vagin bé. Moltes gràcies.